el van anar fent més fort, més ràpid, més potent i es va convertir en rock. No va ser un procés d'un dia per l'altre. On va començar el rock? Hi ha gent que diu el 51, el 52, el 53. Hi ha gravacions en aquests anys que diuen aquesta és la primera de rock. Quina és la primera gravació de rock? Bueno, doncs jo en tinc una. Sobretot perquè el que tinc és la persona, Chuck Berry. Per mi Chuck Berry és dels pioners del rock, sobretot perquè es va inventar una cosa molt senzilla, que és agafar aquest blues i donar-li molta més canya i entrar-lo amb una frase de guitarra molt senzilla, però que tothom ha copiat. Entrada de guitarra de Chuck Berry. Per molts pares americans que la seva filleta rossa de 15, 16, 17 anys digués que li agradava un cantant negre, doncs va ser com una revolució. No, la meva filla va a un concert de negres que canten rock, no puedo. I per tant, doncs realment, li van buscar totes les pessigolles del món. El van...